següent peça que es posarà al faristol serà la marxa cristiana del jove compositor i membre de l'Ateneu, Marc Sant Salvador Pérez. Avui tenim el plaer d'estrenar ací Nova Terra. Nova Terra està dedicada en memòria del tio iaio de l'autor, Alberto Montaba, qui va faltar l'any 2021 a causa de la Covid-19. Al ser ell un hàbit aficionat a la música i a la festa moro-cristiana, pel criteri de l'autor, una marxa cristiana seria l'homenatge adient per a rendir-li tribut pòstum. És una marxa de caràcter solemne i magnànim, requerint d'una plantilla extensa i d'un nivell tècnic exigent, alternant entre recursos contrapuntístics, cadències harmòniques, dispars amb melodies d'índole tradicional a l'estil compositiu. Demanem la presència a l'escenari del jove Marc Sant Salvador Pérez per a dirigir la seva banda.